Posem en valor la música del mestre Iturbi, la seva figura, la seva memòria i que de quina millor manera que estos premis que tenen, com bé has dit, un ressò internacional, un esforç que enguany va tindre un parell de novetats. Primer, que per fi anem a poder retransmetre a l'Orquestra de València, per a mi una de les millors orquestres del món en aquest aspecte, que va poder ser escoltada arreu del món, s'ha aconseguit, i també que anem renovant un poc la imatge més moderna i que hi haurà una nova figura icònica visual que començarà a identificar el que serien els Premis Iturbi, perquè el que és la qualitat dels participants, la diversitat d'aquests participants, la presència d'obres de qualitat, bueno, això està garantit. Yo puedo decir que, no solo para sino que a la hora de hacer un jurado, para mí, lo que tiene más interés, lo que más importa es, por una parte, por supuesto, creer en las personas. Desde el punto de vista musical, todos tienen un nivel internacional reconocido. Pero aparte de eso, me gusta que haya orientales, occidentales, del norte, del sur, porque al fin y al cabo es muy difícil juzgar la música y es muy personal, o sea, no hace falta conocer la música profundamente, o ni siquiera, casi yo diría superficialmente, porque la gente que disfruta en un concierto disfruta porque es sensible y porque en el fondo es un encuentro consigo mismo. Exacte, nosaltres hem apostat per esta línia de Palau Obert, en la qual volem que totes i tots troben en esta casa la seva casa, siguen de la classe social, de l'edat que siguen, que troben així alguna cosa que els pugui interessar. I en aquest sentit, la nostra col·laboració fructífera amb la Diputació de València consisteix en cedir els nostres espais a preu gratuït, entrada lliure, per a que totes i tots puguen aproximar-se, perquè a més, com es comentava, és una qualitat extraordinària i la gent estem segurs que quan puguen presenciar aquests concerts amb nosaltres repetiran.